jo volia ser entrenador. Al deixar de jugar amb l'élite, doncs vaig decidir, em sembla que puc portar equips i tal. I llavors començaré per baix, vaig trucar amb un company i li vaig dir, escolta'm, voldria entrenar. Oye, me hace falta un entrenador para llevar unos juveniles del Cacaolat Granollers. Vaig estar, no sé si 2 o 3 anys al Colell. Llavors em van oferir portar la Trinitat, que era la presó de nois joves. I era al migdia, no em significava, diguéssim, deixar cap feineta que tenia. Eren jovenets, però clar, no deixaven de ser delinqüents i tots eren per atracaments i drogues. Després vaig portar la Trinitat. Allò va tindre ressonància, petita, però em van donar-me la Barràs. Al cap d'un any, crec que va ser el 86, em van oferir la presó, la Model. Allà feien activitats i una d'elles era un partit de bàsquet. I veníem el Barça i la Penya, que eren els 2 equips més punteros de Catalunya. Presos que anaven amb nosaltres, venien amb nosaltres i uns altres amb la Penya. El camp era els taulells de fusta, no eren flexibles els aros, era un camp bastant difícil de fer punts, no és com de parquet, els aros... No. I van quedar empatats, llavors era una festa, diguéssim, dels presos. Anar-hi sol a la presó a entrenar, clar, jo pensava, vaig ser una mica reticent, una mica respecte, no, però una mica respecte. Em dir que no em preocupés per això, que eren els de la primera galeria, que eren els més bons, i que després sempre hi hauria un educador, sempre amb mi. Vaig dir, i sí, al final ho vaig agafar un tio i ensenyar-li com es tenia que defensar un pivot, o com es tenia que defensar i el tenia que tocar, perquè clar, allà tots, quasi bé tots, tenien eren de sida o qualsevol cosa, no? Clar, si anava així en por, els jugadors també deien, hosti, este tio de què va, no? Vaig entregar bastant, no? Els vaig ensenyar, una tècnica individual, a botar, a passar, sobretot al tiro, a tirar, a fer l'entradeta, moviments de cames, dreta, esquerra i amunt, tot això, però amb un nivell molt d'això, perquè ells en realitat el que volien era competir. A la Barràs, i alternava la Trinitat amb la presó Model. I vaig estar un parell d'anyets. Sempre em recordo del que vaig aprendre a tractar a persones que no tenien les mateixes oportunitats, que havien tingut mala sort a la vida. Si estaven cansats, fèiem una rotllana i xerràvem i cadascú explicava la seva història i tal, no? La història que explicàvem no era de bàsquet precisament, no? Li deies, oye, ¿y tú por qué estás aquí? Dice, es que yo maté a 2 tíos. Collons. Li demanava a l'educador, oye, que sean pares, no me bajes una cantidad de número primo, porque llavors uno tiene que descansar y no volen descansar, que corre i tal. Era la pilota de bàsquet, que era essencial, i res més. Alguna cadira, que posava alguna cadira per fer els dribblings, per canvis de mà o d'això, perquè ho veiessin i tal, no? Però a part d'això, pilotes, no? Ells el que volien era competir. En 2 hores i mitja teníem temps de fer moltes coses. Llavors feia, a ver, hoy ¿qué podemos hacer? Però paràvem els entrenos abans d'entrar, Abans d'entrar, oye, què va? Mira, a vegades portava una pilota d'aquestes fluixes de cuiro i la picaven cap amunt i que no caiga al suelo, deia. I clar, fèiem grups, portava 2 o 3, fèiem grups de 4 o 5,
picaven cap amunt i anaves a buscar, picar i seguir un ordre i tal. Bueno, jocs, no? En jocs. Andreu Font és d'Olesa i estava vinculat bastant al poble, no? A l'Ajuntament i tal. Es va parlar de fer la possibilitat de que sortissin els presos. Això és un problema. Ells no poden competir a fora, perquè cada jutge té que donar, cada vegada que surt un pres de la presó, té que fer un auto, no?, que es diu, i no és un jutge, són 12 jutges o 12 els que siguin, no? I és un problema. I cada setmana, doncs clar, no li pots demanar a un jutge tonteries d'aquest tipus, no? Llavors, però sí que es va poder fer aquest viatge perquè es va programar amb molta antelació a Olesa i, bueno, i estaven tots encantats de la vida, no? O sigui, a més que podien sortir, perquè hi havia alguns que no havien sortit amb un parell o 3 o 4 o 5 anys, O sigui, era algo... I estaven tots encantats. Les famílies dels presos van anar a Olesa i va ser molt maco també. Van dir, bueno, vamos a hacer un grito de guerra para nosotros. Juntar les mans i el nano va dir, «Libertad!» I va dir, mira, Club Bàsquet Libertat. I va ser així, simplement. Va ser espontani, van fer un pica-pica i van parlar amb les famílies i llavors, pues, bueno, i les famílies t'explicaven, bueno, és enriquidor, la veritat. I que m'assobtava molt, pues, per exemple, pues, oye, ¿dónde está este? Dice, no, se ha muerto. I ja no deien res més. I llavors penses, hosti, però aquest l'han matat. Van haver-hi 2 o 3 casos i després que morien, els que morien també de sida. El que passa que no surten els diaris ni surt res, no? O sigui, allò és tancat totalment. Allà a la presó és un altre ritme de vida, no? La primera vegada que vaig entrar a la presó va ser l'any 69. L'any 69 estava jugant a l'Espiasso, a Manolo Flores. Ara, quan jo vaig anar 20 anys després, doncs, coi, allà havia també de tot, i a més era problemàtic perquè tots eren o drogadictes, menys un. El Jesse, un noi de color, estava a l'exèrcit, crec que a l'exèrcit, i estava destinat a Alemanya. I era el que jugava, diguéssim, tenia més fonaments, a més tenia una mà, tenia una bona entrada, tenia un bon sistema de tiro, una bona mecànica, millor dit, de tiro. Era una mica lent, però bueno, tenia bones maneres per jugar a bàsquet, no? Passat 40 anys, penso que ara no crec que se'n recordin. Bueno, jo me'n recordo d'alguns jugadors, però possiblement sí que se'n recordarien. Sempre he tingut bastant respecte per tothom, i els presos penso que recordava aquell tio que no s'entrenava, o que íbamos con él para no estar en la celda, ¿no? I suposo que era això, no? És una activitat per passar una mica el temps, perquè jo a vegades estava entrenant i deia, ostres, quina sort que tinc dintre d'hora i mitja surto, perquè si em tingués que quedar aquí... Jo he estat a la presó, però no he estat mai tancat, no? Però deu ser molt fotut, la veritat.